Hi havia una vegada, a l'època en què la ciutat de Venècia era una república independent que senyorejava per tot el Mediterrani, un ambaixador que va ser enviat a la cort del soldà de Turquia, que el va rebre en una audiència concedida als representants de diversos països. Però el soldà, no se sap ben bé per quin motiu, estava una mica ressentit amb els venecians, per la qual cosa va ordenar als seus servidors que no preparessin a la sala del palau on s'havia de celebrar l'audiència cap cadira per a l'ambaixador venecià. Arribat el moment de la recepció, tots els que havien de prendre-hi part van entrar a la sala on cada un d'ells va seure a la cadira que li havien disposat. I l'ambaixador venecià, veient que per a ell no n'hi havia cap, es va treure la capa que duia, que era una capa preciosa feta de sivelles de fil d'or i de seda de l'Índia, la va estendre a terra i s'hi va asseure al damunt. Un cop cada un dels assistents, entre ells l'ambaixador de Venècia, va haver exposat al gran turc el motiu de la seva ambaixada i després d'haver-se intercanviat els compliments de rigor, es van alçar i van sortir de la sala. L'enviat de Venècia ho va fer tot deixant abandonada a terra la seva capa, i el soldà, que ho va veure, el va cridar i li va dir que s'havia deixat la seva roba, a la qual cosa l'ambaixador venecià va respondre amb molta dignitat que els venecians no tenen per costum endur-se la cadira on s'han assegut. I conte contat, ja s'ha acabat.